Jo sóc Guillermo, que sóc resident de Medicina Familiar i Comunitària aquí al CAP de Manlleu. Estic al quart any i amb mi i amb alguns companys podreu veure el nostre centre i veure què tal vos sembla. El CAP de Manlleu està ubicat a uns 10-15 minuts de Vic. Hi ha transport públic en autobús o en cotxe per aparcar. La veritat que no hi ha cap problema. Jo crec que també este CAP, lo que és molt particular, almenys comparat jo d'on visc, jo vinc de València, la diversitat de la població que hi ha. Entens també altres realitats culturals, altres realitats econòmiques. Atenem malalties que no són tan comunes aquí a la població del país. Aquesta necessitat que té aquesta població és una manera de treballar i de gestionar els malalts que és important i molt enriquidora pels residents. Bueno, som un CAP que reina el bon ambient i es veu aquí que tenim un adjunt amb un humor una mica peculiar i cada any fa uns collages de les promocions que acaben. Jo crec que en general pel personal que hi ha, que és jove també, se dona certa facilitat per formar-se com a metge de família i amb personal que està amb ganes de fer coses noves i sobretot d'innovar en tècniques. Alguns dels nostres companys són professors associats de la universitat. A part d'això, també a Manlleu tenim algun projecte que és propi. Per exemple, tenim una consulta monogràfica del son que hem inclòs al metge de família la unitat del son hospitalària. Aquesta zona està molt bé també perquè tenim molta muntanya, és una ciutat petita però que té prou oferta cultural. Esperem que vos hagi agradat la nostra visita i us esperem quan vulgueu perquè formeu part de l'equip.